A Barcelona crec que avui es fa un pas determinant per revertir aquest procés que ha normalitzat l'especulació amb l'habitatge. Es fa gràcies sobretot a les entitats que porten anys i anys de la feina més ingrata i més difícil, que és lluitar i batallar el dret a l'habitatge dia a dia, cas a cas, demostrant que sí se puede amb cada família i amb cada vida, perquè cada vida importa. Però després de les entitats també vull agrair la feina que hi ha hagut a l'Ajuntament de Barcelona, amb una feina que no s'havia fet mai i per tant molta gent li ha hagut de dedicar molta estona i molt de temps i molt d'esforç per fer-ho possible tècnicament, i en aquest sentit doncs, els equips d'urbanisme, els equips d'habitatge, els serveis jurídics, que realment han buscat la manera de que una cosa que no s'havia fet mai finalment es comenci a fer a partir d'avui. I a més, evidentment, a tots els grups municipals que finalment signaran aquesta proposta. Celebrem que hi ha una majoria suficient per tirar endavant una mesura que és imprescindible per canviar el paradigma. No serà suficient, només amb aquesta mesura no resoldrem tot el problema de l'habitatge. Però és un primer pas molt important, sobretot perquè ens permetrà de promig potser aconseguir al voltant de 300-400 pisos protegits a l'any, però sobretot perquè corresponsabilitza a promotors, immobiliàries, fons d'inversió. Aquí no s'atura res, aquí es permet que segueixin fabricant tots els habitatges, necessitem habitatges a Barcelona, però ara es fa amb corresponsabilitat, perquè hi ha consciència a Barcelona de que l'habitatge és un dret fonamental i que s'ha de garantir a l'accés a un preu assequible. Ara, a tota nova promoció, un 30% haurà de ser d'habitatge assequible, d'habitatge protegit, i el que ara per això hem de demanar també a la Generalitat és que modifiqui la normativa actual de l'habitatge protegit, que permet que als 20 anys es pugui desqualificar i privatitzar allò que està protegit, i que hi hagi un decret de la Generalitat que canviï això i que no es pugui privatitzar mai més l'habitatge públic protegit.